Bonjour à tous. Tout d'abord, je vous remercie d'avoir consacré cette journée à la fête du train organisée à Villars-Ruga. Je suis moi-même extrêmement heureux d'être parmi vous, comme je l'ai été les années précédentes à Prades et Alianza, notamment, et d'y représenter l'AFTOT, plus particulièrement l'AFTOT Occitanie-Pyrénées-Méditerranée et les associations qui la composent. Avant d'aller plus loin dans mon propos, je tiens à remercier les organisateurs que sont la mairie de Villars-Ruga et monsieur le maire de participer avec nous à cette fête, ainsi que l'association PTP, Association pour la Promotion del Transport Public, sans lesquelles cette manifestation n'aurait pu avoir lieu. Merci également aux associations d'usagers participantes. Train en tête, représenté par son président Henrik Balaguer, ici présent, l'AFTOT Occitanie Pyrénées-Méditerranée, que j'ai l'honneur de représenter. Je n'oublie pas non plus tous les organismes figurant sur les plaquettes de présentation. Je ne vais pas m'étendre sur les dessertes transfrontalières existantes ou à venir. D'autres spécialistes du domaine le feront bien mieux que moi, mais je tiens à préciser que l'AFTOT Occitanie-Pyrénées-Méditerranée, qui assure la défense des usagers des transports, est très sensible aux relations transfrontalières et en particulier à celles reliant la France à l'Espagne en Catalogne. Force est de constater qu'au niveau des grandes relations internationales, nous faisons figure de parents pauvres. L'Europe du Nord, Belgique, Allemagne est bien mieux desservie que l'Espagne, même constat concernant l'Italie. Les relations tendues entre les opérateurs ferroviaires que sont Renfe et SNCF font qu'il n'existe plus que 2 relations quotidiennes entre Paris et Barcelone. Heureusement, la Renfe devrait améliorer la situation dans le courant de l'année après habilitation de son matériel à circuler en France. Pour le moment, en ces périodes de mouvements sociaux, il n'y a pratiquement plus de desserte quotidienne par la SNCF, alors que des relations existent avec l'Allemagne, la Belgique et l'Italie. Quel gâchis que cette ligne nouvelle, sous-exploitée, et qu'elle ne soit pas mieux utilisée, notamment par des trains régionaux transfrontaliers entre Figueras et Perpignan, ce qui permettrait aux usagers d'avoir une desserte de qualité entre les 2 pays. Il est temps que la Generalitat et la région Occitanie, autorité organisatrice des transports de part et d'autre de la frontière, unissent leurs efforts et pèsent sur les opérateurs actuels ou futurs pour rendre leur concurrence positive et qu'elles apportent un service de qualité aux usagers qui ont besoin de se déplacer. Je n'ai évoqué que la ligne du littoral, mais des évolutions sont envisagées également sur d'autres dessertes, notamment sur Toulouse, Barcelone, par la Tour de Carol et Puigcerdà, ainsi que sur la façade atlantique. D'ores et déjà, la région Occitanie, avec sa nouvelle convention TER pour les 10 ans à venir, s'engage fortement pour le développement du ferroviaire et affiche sa volonté concernant le transfrontalier. Il est important que la Generalitat s'associe aux efforts de la région Occitanie et qu'elles soient toutes deux soutenues par les collectivités territoriales en France et en Espagne et en Catalogne pour avancer sur ce sujet qui doit devenir un véritable projet d'aménagement du territoire qui a été trop souvent retardé par des problèmes techniques, administratifs, générés par les opérateurs, mais aussi par certains élus, plus désireux de marquer leur territoire que de coopérer à l'amélioration des conditions de déplacement de leurs concitoyens. Aujourd'hui, je tente ce pari que tous ensemble, nous saurons trouver les clés de cet enjeu et que le transport ferroviaire, qui va dans le sens de la préservation de l'environnement, mais aussi de la préservation du climat. Je vous remercie de votre attention. Faig traducció del text que ens ha llegit el conseller Cristian Perrot, a qui li agraïm la seva visita. Perdó, tradueixo al vol, però bon dia a tots. D'entrada agraeixo haver organitzat aquesta jornada de la Festa del Tren aquí a Vilajuïga. Jo estic content de ser aquí entre vosaltres i també ho he estat els anys precedents a Prada,
llançar, i especialment de representar-hi la FENO, i especialment la FENO Occitània, Pirineu, Mediterrània i les associacions que la composen. Abans d'anar més lluny, agrair a l'alcalde de Vilajuïga i a l'associació PTP i també a les associacions d'usuaris participants, a Trenentec, representat pel seu president Enric Balaguer, a la FENO, que ell mateix té l'honor de representar. No oblidem tampoc tots els organismes que figuren sota la representació, també usuaris de la línia Portbou, Perpinyà o Alfonso. Sense voler estendre's molt amb els problemes que tenim transfronteriers a venir, i que hi haurà especialistes avui que ho explicaran millor que nosaltres, només explicar que la FENO Occitània Pirineu Mediterrània assegura la defensa i l'interès dels usuaris de transports. És molt sensible a les relacions transfrontereres i particularment aquelles que connecten França i Espanya aquí a Catalunya. És fàcil constatar que a nivell de les grans relacions internacionals no tenim unes bones relacions aviat pobres. L'Europa del Nord, Bèlgica, Alemanya estan molt més ben servides que aquesta banda, fins i tot també Itàlia. Les relacions tenses entre els dos operadors ferroviaris, la Renfe i la SNCF, fan que no existeixin més de dues relacions quotidianes entre París i Barcelona. Sortosament, la Renfe hauria de millorar la situació aquest any, després d'habilitar el seu material de circular a França, però per ara, en aquests períodes de moviments socials, no hi ha més servei quotidià per la SNCF, quan en canvi sí que existeixen aquestes relacions amb Alemanya, Bèlgica i Itàlia. Quina pena que aquesta nova línia subexplotada entre Figueres i Perpinyà no sigui més utilitzada, cosa que permetria als usuaris de tenir un servei de qualitat entre els dos països. És hora que la Generalitat i la regió Occitània, autoritats organitzatives dels transports d'una banda i l'altra de la frontera, uneixin els seus esforços i apretin els operadors actuals o futurs per fer competència positiva i que portin un servei de qualitat als usuaris que tenen necessitat de desplaçar-se. No he parlat de la línia del litoral, però les evolucions també són... només he parlat de la línia del litoral, però també esperaríem canvis a altres línies, especialment Tolosa-Barcelona a través de la Torre de Querol i Puigcerdà, i també la passada atlàntica França-Espanya. La regió Occitània, amb la seva nova convenció TER pels propers 10 anys, té un impuls per s'involucrar en el desenvolupament del sistema ferroviari i ha d'avançar la seva voluntat d'impulsar els transfronterers. És important que la Generalitat s'associï als esforços de la regió Occitània i que elles, totes dues organitzacions, donin suport, estiguin suportades per les col·lectivitats territorials, és a dir, per entitats, administracions, tant a França com a Espanya i a Catalunya, per avançar en aquest aspecte, que ha de ser un veritable projecte d'organització del territori i que ha estat massa sovint retardat per problemes tècnics, administratius generats pels operadors, però també per certs càrrecs electes amb més desig de marcar el seu territori que de cooperar a la millora de les condicions de desplaçament dels seus ciutadans. Avui jo espero que aquí, tots junts, sabrem trobar les claus d'aquest repte, que és el transport ferroviari, que va en el sentit de la preservació de l'entorn, però també de la preservació del clima. Us agraeixo la vostra atenció, Cristian Terrot. L'he traduït bé i disculpeu que feia el vol. Només agrair-vos ser aquí, donar una mica de context. La festa del tren transfronterer és una festa que, com comentava, s'ha fet en diverses ocasions i surt de l'interès i la intenció que entitats nord i sud d'aquesta frontera que voldríem que fos menys forta i que voldríem que, com moltes altres, fos una frontera molt més permeable i que, malauradament, en les poques coses que és permeable és el transport privat, no és ni a nivell comunicatiu ni a nivell de tendes ni a nivell de transport públic, que és el que avui especialment demanem. I es va fer l'última vegada a Prada. Aquest cop a nosaltres ens va semblar que era molt encertat fer-la aquí a l'Alt Empordà. Recordo, agraeixo a Andrea Pi la idea específica de celebrar-la aquí. I poc ens pensàvem en aquell moment
que a més seria tan oportuna la data que havíem triat malauradament. La triàvem aquí també perquè ens feia por el soroll que anava sentint-se de possible trasllat a l'estació de Figueres. La triàvem aquí també perquè ja s'havia avançat que perdríem aquests serveis de cooperació Renfe-SNCF, però no ens pensàvem que seria d'una forma tan clara que just la faríem un mes després d'aquest anunci de voler moure l'estació que posa en risc diversos dels punts que avui venim aquí a defensar. Llavors, esperem que no haguem de lamentar, esperem que puguem parar-ho, esperem també que podem veure canvis en positiu a nivell transfronterer. Jo crec que avui venim a parlar de potser aquests 2-3 temes que especialment ens ocupen a la zona de comarques gironines i també al Rosselló, que és les connexions transfrontereres, que és l'estació de Figueres i que és també al final tot el moviment dels trams que estan sortint al voltant de les comarques gironines i que crec que també és interessant i que donen també un context a tot això. Per últim, només és agrair les facilitats de l'Ajuntament i del seu alcalde, d'en Xavier, perquè realment ens ha estat molt fàcil per poder organitzar tot l'acte aquí, en aquest centre, després del dinar que farem després, i a tots vosaltres per venir, tant dels que sou d'aquí a l'Empordà com dels que no som d'aquí, també sé que hi ha gent que ens hem desplaçat aquí. Gràcies, és un tema jo crec que ens ha fet de prou de país i que per tant tots els que us heu llevat i heu vingut a dedicar el dissabte, doncs agrair-vos-ho també. Esperem també a la tarda els que vulgueu us heu hagut apuntar, després del dinar la visita tècnica al Partús, que també serà xulo per poder-ho veure. Res més, donar ara pas a en Joan Carles Salmerón, que ens explicarà una miqueta d'on venim i en tots els serveis transfronterers fins ara. Moltes gràcies.